Ara passen gairebé 8 minuts de les 8 del matí. Divendres vam començar aquesta ronda d'entrevistes de cara a les eleccions del 14 de febrer i avui dilluns a qui podem saludar és el David Saldoni, número 16 de la candidatura de Junts. Molt bon dia i benvingut. Molt bon dia. Vinga, el número 19. El número... Què he dit? Número 16. El número 16. Número 19, número 19. Molt bon dia, disculpa. Abans de començar a parlar dels temes que afecten aquí a la comarca del Bages, deixi'm preguntar-li com està vivint aquesta campanya, com l'esteu vivint. Bé, és una campanya molt atípica, és una campanya en la qual doncs, no hi ha aquella força, aquells ànims que teníem en les campanyes electorals normalment, però és com obliga la situació actual i, per tant, doncs, mantenir les distàncies amb moltes pantalletes, molts zooms, molts meets, molts jitsis, i ho hem après tot al final. Però és una manera també de poder arribar i també és una cosa que crec que ha vingut per quedar-se. Sí. Bé, de fet, estem fent aquesta entrevista precisament no per Zoom com amb tota la resta de candidats, però vaja, la cosa és adaptar-se i sortir del pas com bonament es pugui. Comencem, si li sembla, parlant de sanitat, que actualment estan al punt de mira. Segurament el més important ja ho és ara, però dilluns serà entomar la gestió de la pandèmia, no? Sense cap mena de dubte, la pandèmia ens ha trastocat la nostra vida, tant des de la més particular fins a la més global. I, per tant, el tema d'afrontar l'emergència sanitària, en aquest cas, ha de ser una de les prioritats. Per tant, aquí jo crec que el que hem de fer és reforçar molt l'àmbit sanitari, perquè hi pugui haver la capacitat de reacció per poder atendre aquestes necessitats. Ho hem vist amb les necessitats de tests massius que farien falta, intensificar la recerca, tot el que hi ha darrere de l'emergència sanitària, que és el que hem d'atendre en primera instància. Però, òbviament, també ser molt conscients que això fa més d'un any que va començar i, per tant, l'emergència social, l'emergència econòmica que hi ha al darrere, hem de ser capaços de poder-ho compaginar tot. No podem pensar només, sí principalment, amb l'emergència sanitària, però també amb l'emergència social i econòmica que genera aquest problema. Està clar, com comentava, que la pandèmia posa a prova el sistema sanitari, ens posa a prova a tots, però també el que més potser és el sistema sanitari des de Junts. No sé si hi heu detectat mancances i quines possibles solucions plantegeu. Bé, quantificat està això, quantificat està. Es creu que es farien falta uns 5.000 milions més per l'àmbit sanitari. Per tant, aquest ha de ser un dels principals focus d'atenció, que hem de poder tindre aquests diners per poder-los destinar a l'àmbit sanitari, que és el que hem vist en aquest cas, que és el que fa falta per poder tindre'l encara que sigui més robust i també, en aquest cas, per atendre millor els professionals, que hem de ser molt conscients que hi ha hagut una entrega, en aquest cas per part dels voluntaris sanitaris, que han treballat en molts moments en unes condicions realment molt complicades i fins i tot en els moments en els quals sembla que la cosa està una miqueta més tranquil·la del que estava, estem en uns llindars molt per sobre del que seria habitual. El problema que tenim és que hi ha algú que ho compara amb el que havia sigut el mes de març. El mes de març va ser una cosa absolutament fora de lloc, inassumible, inaguantable, el que vam patir a Catalunya, al món, el mes de març-abril. Però en aquests moments, si mirem, per exemple, en aquest cas, les UCIs com estan a la nostra comarca, com estan a Altaia, estan molt per sobre del que estava previst i, per tant, estem augmentant molt els llits d'UCI, en aquest cas també a vegades afectant el que podrien ser per les malalties normals o per les operacions habituals que eren en un centre sanitari. Per tant, hem de poder fer una dotació, en aquest cas econòmica, per poder fer front a tota aquest sobreocupació que tenim en el món sanitari i això vol dir pensar també en els testos massius, que això sigui una cosa habitual a l'abast de tothom, intentar que la logística de vacunació, en aquest cas, estigui preparada perquè quan arribin les vacunes puguem tindre tot a punt perquè puguin anar al màxim de bé, al màxim de ràpid i tot l'àmbit de l'atenció des de la primària, en aquest cas, des de la primària fins a la més especialitzada. Comentava aquest pressupost que té Sanitat, aquesta inversió que s'hauria de fer en investigació. M'agradaria destacar paraules del director general de la Fundació Altaia, el Manel Jovell, que deia que aquesta pandèmia ha fet que el sistema de salut es vegi com una inversió quan fins ara s'ha vist com una despesa. Aquestes paraules jo crec que són absolutament encertades, perquè hem vist que les polítiques preventives, en aquesta manera, són realment les que afecten i que donen bons resultats. La política preventiva, en aquest cas, ha hagut d'arribar als límits extrems.
Hem hagut de fer una política preventiva que fa que la gent hagi d'estar tancada a casa en determinats moments. És una política preventiva que ha arribat a l'extrem màxim per la màxima urgència. Hem de procurar que no haguem de tornar a arribar a aquest nivell de prevenció tan bèstia per poder frenar els contagis perquè els hospitals, en aquest cas, no es saturin. Per això és molt important que anem pensant que la mascareta, que els hàbits de ventilació, que les mans, que tot aquest hàbit que al final és el que ha ajudat més en la prevenció de la pandèmia, l'hem d'incorporar a la nostra manera de ser. I ho haurem de pensar en el funcionament dels actes populars, de les concentracions de la gent, la manera de relacionar-nos. Per tant, aquesta prevenció ha de poder quedar. Sense marxar de la sanitat, sense marxar del talla, però sí marxant de tema Covid, en els darrers dies, les darreres setmanes s'ha posat sobre la taula, s'ha qüestionat l'accés a l'avortament als centres del talla. No sé des de Junts com veieu la situació i quina seria la possible solució. Bé, va passar pel ple de l'Ajuntament de Sallent, justament en aquest cas, que va ser on ho vam poder votar, i el que hi ha d'haver aquí és un diàleg per parlar, amb el Servei Català de la Salut, perquè el servei que s'ha de prestar a nivell públic perquè les persones puguin avortar a prop del territori, per tant, que puguin avortar a la comarca del Bages, ha d'estar garantit. I, per tant, aquí és on hem de treballar amb el Servei Català de la Salut perquè aquest servei es presti també des de la comarca. En aquest cas, el principal prestador de serveis sanitaris que tenim al Bages és el TAIA. I, per tant, el Servei Català de la Salut ha de vetllar juntament perquè el TAIA, en aquest cas, el pugui prestar o, si no, poder-ho garantir. De manera paral·lela a la gestió sanitària, l'altre aspecte més destacat és la recuperació econòmica, crec que ja ho ha comentat. Com ho farem perquè aquells negocis, aquelles empreses que han hagut de baixar la persiana puguin reobrir? Mira, en aquest cas jo crec que hem de posar de relleu també, perquè òbviament és absolutament insuficient el que s'ha pogut fer en aquests moments. Però sí que m'agradaria posar de relleu també la feina que ha fet el Govern de la Generalitat. El Govern de la Generalitat en aquests moments és l'únic que ha posat sobre la taula més de 900 milions d'euros, més els que vindran en aquestes properes setmanes i mesos, però ja 900 milions d'euros que s'han ficat sobre la taula amb ajuts directes a les empreses, als autònoms, per tal de poder no aguantar, sinó, només parar una miqueta al cop. L'Estat, en aquest cas, ha fet l'aportació dels ERTOs, que ha sigut una mesura molt encertada perquè tots els treballadors i treballadores poguessin tindre garantit, en el cas que ho hagin cobrat, perquè aquesta és l'altra a nivell de gestió, però el model dels ERTOs garanteix que la xarxa de protecció, en aquest cas, pugui arribar a moltíssimes persones. Però el que ens diem és que com és que no hem fet com altres estats que han pogut fer ajuts directes a les empreses? Com veiem en el cas d'Alemanya, com veiem en el cas d'Anglaterra, que hi ha hagut el que podríem dir-ne una mena d'ERTO també per als professionals i per les empreses, que s'ha garantit en alguns moments uns nivells mínims de facturació perquè poguessin aguantar aquestes empreses. Això aquí no ho hem vist. L'únic que ho ha fet és el Govern de la Generalitat amb unes mínimes ajudes, sens dubte, poques, insuficients. En voldríem que fossin moltes més, però també ha intentat fer l'esforç que ha pogut. Què vol dir això? Vol dir, primera cosa, que hem de posar de relleu la situació en la qual Catalunya fa aquesta lluita contra la pandèmia, en l'àmbit social, en l'àmbit econòmic, també en l'àmbit sanitari, que és, en el fons, quasi bé de les dues mans en tenim una i mitja lligada a l'esquena. I és que hem vist que no hi havia ni poder polític per prendre segons quines decisions. Avui Catalunya no pot decidir si el toc de queda és a les 9 del vespre, a les 8 o a les 2 de la matinada. Només ens podem moure una horeta al voltant de les 11. Home, això és realment un exemple molt clar. No podem obligar el teletreball. No podem fer ajuts directes perquè la situació econòmica amb l'espoli fiscal que pateix Catalunya és inassumible. Per tant, és per això, quan parlem que hem d'aconseguir la República Catalana, és per això que la volem, per poder tindre el poder polític, per poder tenir el poder econòmic, per poder fer les polítiques que ens mereixem. I, per tant, aquest ha de ser un dels cavalls de batalla que no podem oblidar-lo, però, òbviament, el que hem de fer al darrere és intentar anar reajustant el pressupost per poder ajudar a les empreses a poder tirar endavant. Fer-ho amb ajuts directes, però també fer-ho, en aquest cas, facilitant la feina a les empreses, als comerços. Per això, nosaltres creiem que és important també que puguem desenvolupar àmbits legislatius que ho han de modernitzar, això, en el futur. Per tant, en el programa electoral portem la creació d'una llei, per exemple, de facilitació de l'activitat econòmica,
que obrir una empresa no sigui tan complicat, que quan hagis de tancar i puguis recomençar, que puguis tindre un àmbit amb l'activitat econòmica que sigui més fàcil, que sigui més motivador poder-ho fer, per exemple. Aquest és un àmbit legislatiu que quan diem actuar amb mentalitat d'estat ha de ser aquest, també. Una de les problemàtiques que el Bages, no d'ara, del març cap aquí, sinó de ja fa temps, és la pèrdua de pes industrial. No sé per on passa la seva recuperació, la seva reindustrialització de la comarca. Bé, nosaltres creiem que Catalunya ha de ser, és i ha de ser també un país industrial. Per tant, el pes de la indústria l'hem de recuperar perquè n'havíem tingut més i per tant hem de ser atractius per poder que la indústria pugui vindre al nostre territori. I això vol dir també, en aquest cas, un petit canvi de xip. Un petit canvi de xip perquè vol dir que quan en alguna comarca parlem d'una implantació industrial important, òbviament la indústria també té externalitats negatives. En té moltes de positives, però també en té algunes de negatives. I per tant, diguem-ne, tots plegats hem de ser conscients que aquest pacte perquè volem reindustrialitzar el país, ho hem de poder fer. Ho hem de poder fer amb una llei de facilitació de l'activitat econòmica, ho hem de fer també amb una llei de la ciència que ens permeti, en aquest cas, poder créixer en l'àmbit de la innovació, en l'àmbit de la recerca, perquè tot això, al final, ajuda a poder tenir aquest microcosmos entre la investigació, la recerca, la indústria, que et porta a ser un país punter i ho porta també, en aquest cas, amb voluntat del conjunt dels operadors, que poden haver des dels ajuntaments a l'hora de planificar urbanísticament els municipis perquè pugui haver-hi indústria en el nostre territori, fins als capitals financers, fins als capitals de formació en universitats perquè hi pugui haver gent que pugui estar en l'àmbit de la indústria. Pel que fa a aquesta recuperació econòmica, des de Junts dieu que ha de ser a partir de l'agenda verda. No sé si ens en pots fer 5 cèntims. En aquests moments també tenim una oportunitat i quan estem parlant de la transformació que ha de vindre la propera dècada, ha de ser una transformació en l'àmbit de la indústria, per exemple, és un dels espais cabdals, però que ha de ser una transformació i una implementació industrial que ha de tindre dos eixos claríssims. Un és l'ambientalització, hem de fer una indústria que sigui neta, hem de fer una mobilitat que sigui neta, hem de fer un funcionament energètic que sigui net, i l'altre és la digitalització. En l'àmbit de la digitalització i en l'àmbit de l'agenda verda és on Catalunya té un gran camí per córrer, que vol dir des de ser punters en la transformació energètica, ho hem vist en l'àmbit des de l'autoconsum o l'autogeneració energètica que està naixent amb una força important, no mancat de problemes, perquè també hem de ser molt conscients que si tots volem energia verda, segurament si féssim allò la típica enquesta de prefereixes l'energia verda o l'energia convencional? Tothom diria l'energia verda. Quan diguéssim, vols un parc fotovoltaic davant de casa teva o en els camps de no sé on, hi ha gent que ja començaria a dir que no. El segon pla, si diem, vols que puguem posar uns molins de vent a no sé on, també et dirien que no. Per tant, a vegades, aquestes respostes, aquestes preguntes, l'hem de saber compaginar amb tot plegat. Òbviament, hi ha parts del país que tenen una pressió molt forta, especialment en l'àmbit de l'energia eòlica. I, per tant, això hem de ser molt conscients. Però també tenim un tema i és que el vent és on és. I, per tant, en l'àmbit de la producció de l'energia eòlica tens determinats condicionants. Però en el camp de l'energia elèctrica, de l'energia fotovoltaica, hem de veure com podem implementar plaques solars, quina mena de parcs solars hauríem de poder instal·lar. Pensem que perquè Catalunya fes el gran salt en l'energia renovable, necessitaríem que el 2-3% del territori estigués ocupat per plaques solars. Això vol dir una extensió molt gran. I al final aquesta extensió tan gran està en les nostres comarques. Perquè, òbviament, l'àrea metropolitana ha de poder-la ficar als sostres de les naus, als sostres de les cases, però no arribarem a poder fer l'energia que es necessita. Per tant, hem de pensar també en aquests parcs fotovoltaics que hi han d'haver per poder arribar a la gran producció energètica, no a la petita. A la comarca nostra ha aparegut la proposta aquesta de la muntanya de Salt d'aquí Sallent, que pugui tindre una cara que sigui un gran parc fotovoltaic. D'entrada, això crec que, almenys des de Junts, crec que ho hem de veure positivament, perquè és una oportunitat per poder generar energia, en aquest cas amb un pla inclinat, que el tenim de moment desaprofitat, que hi és i que s'ha desaprofitat. Per tant, si pot generar una energia renovable que pugui ser aprofitada per canviar aquest model energètic, benvingut sigui també. Si hi ha alguna cosa que arrossega la Catalunya central són mancances en matèria d'infraestructures, tant viàries com ferroviàries.
M'agradaria preguntar-li si des de Junts es plantegen inversions o millores en aquest aspecte, i principalment aquestes mancances històriques on serien pràcticament tres, no? La C55, el peatge de la C16 i la R4 en l'àmbit ferroviari. Absolutament. No? La mobilitat és un dels camps transcendents per poder equilibrar el país, també. I en el nostre cas tenim aquests tres temes. En els últims anys s'ha treballat molt. La C55, quan veiem tot el tram que travessa la nostra comarca, si ens el mirem fa 10 anys i ens el mirem ara, no té res a veure. Vull dir, ha evolucionat. Òbviament no és l'objectiu que voldríem. Ens falta especialment que crec que hem de tindre com a principal cavall de batalla la variant de Castellgalí, per tant, el desplaçament de la carretera Castellgalí, però poder anar seguint amb aquesta ampliació del 2+1, que en aquest cas dona bon resultat. I si ens ho mirem també en una visió dels darrers 10 anys, la mortalitat, que era un dels problemes gravíssims que teníem en aquesta carretera, doncs ha pràcticament desaparegut. Òbviament ha desaparegut la mortalitat a costa, en aquest cas, de la menys confortabilitat en segons quins trossos, no? Perquè quan vas amb la mitjana al mig, això requereix una certa problemàtica. Però el primer objectiu de la mortalitat ha pràcticament desaparegut i també hem vist com s'ha augmentat en aquests últims anys algun tros amb desdoblament i alguns trossos amb el tercer carril que ha pogut augmentar. No és la condició òptima que voldríem. I en l'altre àmbit, en la C16, també veiem en els últims anys com ha evolucionat. L'últim que hem pogut aconseguir aquest any passat va ser l'eliminació del peatge, el que seria la ronda de Manresa, que podríem començar que la part troncal de Sant Vicenç, de dilluns a divendres, en els dies laborables, hagi desaparegut el peatge. Per tant, no haguem d'estar pensant en els horaris i sapiguem que cada dia ja podem fer-ho de forma gratuïta amb el Teletac. Per tant, aquest és un dels camins que hem de seguir aprofundint, que hem de seguir veient com podem rebaixar, en aquest cas, el cost de la C16 per poder-la fer molt més atractiva i aconseguir passar, en aquest cas, el trànsit de la 55 cap a la C16. Per tant, aquest ha de ser un dels camins que hem de poder treballar en l'àmbit de les infraestructures, que és vital. Però l'altre àmbit també és el tema de la mobilitat en transport públic. En transport públic tenim el tren, que la R4, dia sí, dia també, és una font d'incidències. És una font d'incidències brutal i això requereix que hi ha una manca, en aquest cas, d'inversió que sembla que s'ha d'anar revertint en els propers dies per poder tindre una via que sigui, molt més segura, però que sigui molt més eficient i molt més fiable, perquè reduir el temps de viatge entre Manresa i Barcelona pràcticament, diguem-ne, serà molt i molt difícil. Podem aconseguir rascar alguns minuts, però mentre hi hagi el nivell de parades que hi ha en aquests moments, és pràcticament impossible reduir aquests minuts fins que es faci alguna obra, com pot ser el túnel de Montcada, per tant, que pugui reduir alguna cosa. Però tampoc no serà espectacular la reducció, perquè la reducció es fa quan vas amb semidirectes i et saltes parades. Però això va lligat també amb que cada semidirecte és una lluita amb les ciutats en les quals aquest tren no passa. I, per tant, això és un model que l'hem de seguir treballant, però que especialment hauríem d'aconseguir que fos fiable. Que si tu vas a buscar el tren, 1 hora i 10, però 1 hora i 10 que sapiguessis que el tren surt i que sapiguessis que el tren arriba. Perquè el que no pot ser és que jo, a més, que rebo totes les alertes de Renfe de cada dia al dematí em desperto i cada dia veig les incidències que hi ha. No hi ha hagut un sol dia que no em desperti sense incidències a Renfe. I, per tant, el que hem d'aconseguir és la fiabilitat. I en aquest sentit, el que hem de fer és reclamar a l'operador que això sigui factible. Però amb un objectiu també molt clar. Jo també no me n'amago i és que hauríem de mirar d'aconseguir que Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya en algun moment pugui implantar el seu model en les rodalies de tot Catalunya. Per tant, que puguem tindre un operador nostre que pugui fer-ho possible, com ja ho està fent amb els ferrocarrils, també des de Manresa, que tampoc en aquest cas no funcionen bé, però no és una alternativa real per poder anar a Barcelona perquè tarden molta estona i la volta agafar. Però hem de treballar en aquesta línia. I l'altre àmbit és el transport públic amb autobús, que aquest sí que veiem com en els últims anys ha fet un salt qualitatiu molt important. Hem vist que les línies express de Manresa, en aquest cas, porten més de 500.000 de persones
anuals cap al centre de Barcelona amb una fiabilitat, amb seguretat, amb el compliment d'horaris en aquest moment. Per tant, això ha anat millorant i ha anat bé. Hem vist com hem pogut créixer, en aquest cas, amb expedicions d'autobús a les nostres comarques, des del Bages, per exemple, des d'aquí Sallent, que en els últims temps han pogut anar directament a l'Autònoma. Aquesta setmana entraran en funcionament la del Moianès i la de la Vall del Tenes, que van directament cap a l'Autònoma. Per tant, tot aquest creixement amb xarxa d'autocars que aporta aquesta fiabilitat, aporta aquesta confortabilitat, ha pogut créixer i ho hem de seguir fent créixer, combinat també amb un altre tema, que és el transport de la demanda, que haurà de ser pels petits desplaçaments, ja que el transport en moviment amb línies regulars no acaba de ser del tot eficient. Per tant, aquí tenim també un salt per fer, que ha d'anar lligat amb allò que dèiem abans, l'ambientalització i la digitalització. Tot aquest sistema de transport públic ha d'anar lligat també amb que sigui digital, que vol dir que ens donarà més fiabilitat i serà molt més fàcil, i l'altre amb l'ambientalització, per tant, que les flotes siguin, en aquest cas, elèctriques. No, molta feina per fer en aquest sentit, en el de les infraestructures. Un parell de temes abans d'acabar. Deixa'm posar l'última problemàtica sobre la taula, que en aquests moments és les ocupacions a les que han de fer front alguns pobles de la comarca. En aquest sentit, com s'haurien d'afrontar la situació des del govern? De les ocupacions d'immobles. D'habitatges. D'habitatges, exacte. El primer sistema que hi ha d'haver aquí és el tema de garantir que puguem anar creixent en el parc públic d'habitatge. El parc públic d'habitatge ha de poder créixer d'una forma substancial. I això ho hem de poder fer, amb construcció de nou habitatge, que també s'ha de poder recuperar la construcció de nou habitatge, però també hi ha d'haver una part important aquí, que ha de ser un acord, perquè tot l'habitatge que està en aquest moment en la Sareb, que és propietat, diguem-ne, del banc dolent, per dir-ho de forma clara, el Banco Malo, que va haver-hi el fruit de la crisi, això ha de poder passar a la Generalitat de Catalunya, ha de poder ser una part que s'ha de gestionar amb molta més eficiència i molta més flexibilitat del que s'està fent en aquests moments, i això l'única situació és la proximitat. És fer-ho des de Catalunya, és poder posar tot aquest habitatge que hi ha en aquest moment en mans de la Sareb, en mans d'un operador públic català, que ens permeti justament posar-lo al mercat i posar-lo en funcionament perquè hi hagi més habitatge de lloguer social. I el mateix ens passa amb els acords que hi ha d'haver amb bancs i grans tenidors, perquè aquest habitatge pugui sortir en el mercat d'una vegada per totes i, per tant, poder ofertar molt més habitatge, també en aquest cas des de l'àmbit públic, per poder disminuir la necessitat, que és el que provoca, en aquest cas, les ocupacions. Ja per últim, d'aquí un parell d'horetes es presenta el programa d'esports de Junts aquí al pàrquing del Nou Congost de Manresa. No sé si en aquest sentit, en matèria esportiva, ens en pot avançar alguna cosa. Bé, jo us emplaço en aquest cas avui que ho aneu a veure i que seguiu bé la notícia, perquè el Gerard i la Meritxell presentaran el programa d'esports i, per tant, jo us emplaço a que ho aneu a veure. Però sí que hem de tenir molt clar que l'esport en aquest país és primordial. Primer tot, no només pel gran teixit que hi ha d'entitats, de clubs, d'empreses també relacionades amb el món de l'esport, que generen un dinamisme brutal, però que a més hi ha tot l'esport escolar, tot l'esport de base que tenim a cada municipi. Això realment s'ha de poder treballar molt bé, ho hem de poder potenciar, perquè creiem que és de les coses que cohesiona el país i, a més aporta salut, tot i que en alguns moments aquests dies no ho ha semblat, i una part de les queixes ha sigut justament aquesta, que l'esport estava tancat i avui poden reobrir amb un 30% els gimnasos, però justament l'esport cohesiona, l'esport és salut i l'esport en aquest cas és un dels grans pilars de la nostra societat. Doncs va, acabem amb 5 preguntetes ja sortint de la política. Ens agradaria que ens recomanessis un llibre, una pel·lícula i una sèrie per començar. Ostres! Mira, un llibre del que a mi m'agrada molt és Demian, de Hermann Hesse, que és un llibre que el vaig llegir especialment quan era molt jove i el vaig tornar a rellegir fa pocs mesos per veure, diguem-ne, la diferent visió, la que tenia quan tenia 18-20 anys, que és quan el vaig llegir per primera vegada i em va marcar molt, i per tant, a partir dels 40, veure quina visió hi donava. És molt interessant veure-ho. Una sèrie de Crown m'ha agradat moltíssim i ara estic enganxat a This Is Us d'Amazon. I l'altre que has dit, Una pel·lícula. Una pel·lícula.
Una pel·lícula, jo sempre dic que la meva pel·lícula de referència és El Club dels Poetes Muertos. Ja sé que no és molt potser d'això, però és una de les pel·lícules que et motiva i que te n'adona que, escolta'm, es poden fer les coses si hi poses molt esforç, perquè de dificultats en pots trobar a casa, a fora i a tot arreu. Totalment d'acord. Algun hobby que t'hagi sortit durant el confinament? Algun hobby que m'hagi sortit va ser recuperar una miqueta la cuina. Ah. Jo havia tingut un restaurant i, per tant, cuinava molt, i després ho vaig deixar i em dedicava només a fer amanides i carn a la planxa, i durant el confinament vaig tornar doncs, a cuinar una mica més allò de llarga durada. I per acabar, amb quin lloc del Bages et quedes? En quin lloc del Bages em quedo? Aquí a Sallent hi ha un lloc que és meravellós, que és a Roques Alves, que és justament on veus també tot el Pla de Bages, amb Montserrat al capdavant, i jo crec que és una de les meravelles del món que l'hem de potenciar. Doncs 9 i 3 minuts, David Saldoni, número 19, diguem-ho bé, de la candidatura de Junts. Moltíssimes gràcies per passar avui per la central. Molt bé, gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Que vagi molt bé, merci.